L'Ajuntament de Barcelona ampliarà el programa Vida Independent, que aposta perquè les persones amb discapacitat puguin viure al seu domicili amb la màxima autonomia personal. Per això, una de les grans línies d'acció és incrementar en un 57% el pressupost destinat als assistents personals que acompanyen l'usuari, però és aquest qui decideix quan, com i en quines activitats tindrà el seu suport. Aquest és l'objectiu del nou govern municipal, fer un paradigma de polítiques públiques d'accessibilitat i d'acord amb la diversitat funcional que posi l'empoderament de les persones i la vida independent en el centre d'aquestes polítiques públiques. L'objectiu és ampliar les persones beneficiàries d'aquest programa fins als 50 usuaris el 2016 i potenciar la cessió de pisos per promoure'n l'emancipació. En aquest sentit, el govern ampliarà fins als 11,1 milions d'euros el pressupost de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat.